Bona tarda a tothom. Fa goig aquest auditori avui, eh? Molt bé, molt bé, molt contenta. Ja fa més de 2 anys que el Santi ens va deixar i ara et toca fer-li un merescut homenatge. Com gairebé totes les activitats plantejades durant el 2020, aquesta també ha sofert un salt en el temps. Però en lloc de refredar les intencions que teníem, ens ha permès fer tot un procés, al meu entendre, fascinant, que ha culminat a l'edició del poemari Soc vagabund dels mots. La Montse, amb la incalculable ajuda de la Lourdes, ha anat fent una recerca exhaustiva de poemes i el pretext de l'edició ha servit per endreçar-los, revisar-los, rellegir-los i, sobretot, reviure l'essència del Santi. He tingut l'immens honor de seure en una taula amb la Lourdes Ribas, la Montse Valls, la Maria Enric i el Lluís Jubert en llargues sessions de revisió, lectura atenta, interpretació, mirant si faltava alguna coma o algun punt, perquè el sentit del poema fos el més fidedigne possible. Sempre pensant allò que volia dir exactament el Santi. En aquest procés hem après molt al voltant dels mots que tenen a veure amb l'edició d'un llibre. Les guardes, la faixa, la tripa, l'enquadernació rústega, el fendit de cortesia o les sangs. Voldria també mencionar i agrair les il·lustracions tan especials dels aforismes que ens ha fet arribar el Ton, un complement perfecte. D'aquesta manera surt a la llum aquest poemari, un llibre proper que ens acosta una mica més al Santi i ens el fa reviure tot llegint-lo. Gràcies, Santi, i gràcies a tots els qui l'heu fet possible. Dono la paraula ara a la Montse Valls. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Si em permeteu, abans de començar un momentet, vull tenir un record per al Jordi Valls, el meu cosí de Cal Micaló, i el Pere Valldosera, que eren dos molt amics de Santi. I ja no hi són entre nosaltres. Bona tarda a tothom, benvinguts i gràcies per ser aquí en aquest acte per recordar la figura del Santi Mora i la seva poesia. Un acte d'homenatge a la seva memòria, durant el qual es farà la presentació d'una antologia poètica titulada Soc vagabund dels mots, que comprèn part de la seva obra des dels seus inicis, l'any 1973, fins als darrers mesos de la seva vida. És a dir, una quarantena d'anys al llarg dels quals el Santi es dedicà a escriure, la seva gran passió. L'escriptura, en el seu cas, es dona, abans de tot, com a afirmació de la vida, perquè és una manera de viure, d'afrontar-la, d'estar en ella, d'habitar-la, amb una postura atenta i creativa alhora, davant les seves manifestacions externes en la superfície de la nostra pell. I en allò percebem com a expressió del que ens passa i des del profund desig de gaudir de l'existència, ja que cada instant és propici a ésser viscut com a únic, com el més valuós de la nostra vida. L'autor ens deia en algun moment que l'escriptura repercuteix en un mateix, es reflecteix en cada senzill moment de la vida i ens impulsa a experimentar un creixement i enriquiment espiritual que, sense l'obertura als altres, no es donaria. És a dir, donem el nostre fruit amb l'obra escrita. Per aquesta raó és necessària l'escriptura avui. També ens deia que li permetia actuar allà on era, sobre si mateix i en el seu entorn.
Puc sentir, veure, tocar i palpar la realitat de tot allò que m'envolta. Em parla dels sentits, me'ls obre i em sento més viu. Amb aquesta postura ètica, esgarrapo un poder a les mans d'uns quants, un tros de terreny lliure on puc expressar la meva força i el meu malestar. Puc, en definitiva, actuar com un home lliure. És plausible, però, en l'home, dubtar de la raó d'ésser de l'escriptura, sobretot quan es fa des dels marges o des de la terra de ningú, ja que res es pot fer davant dels conflictes que sacsegen pobles i nacions? Apenas sabem si té poder d'influència per intervenir en les grans decisions que fan canviar el curs polític, econòmic i social del món en què vivim. L'acte d'escriure, a més de ser un acte que es practica en solitari, exigeix necessàriament d'unes qualitats que el Santi posseia: l'atenció, l'observació, la paciència, la perseverança, virtuts tan poc freqüents en els temps que corren. El Santi era una d'aquelles persones que avançava per la vida sense fer soroll, amb discreció, però amb contundència, des del convenciment que l'escriptura sovint ens permet una expressió molt més profunda del que ens permet la comunicació de la vida quotidiana i com a espai de reflexió i aprofundiment de coneixements, vivències i experiències. Quant a la seva poesia, es pot dir que es divideix en tres etapes. La primera, de joventut, molt turmentada, en què la vida conviu amb la mort i des de la foscor intenta trobar sentit al caos intern i a la insuficiència del viure. Troba pel camí escriptors i poetes afins com Charles Baudelaire, Arthur Rimbaud, Alan Poe i altres. La seva segona etapa es caracteritza per quelcom tan universal com l'amor i s'inclina per la poesia amorosa, fins i tot eròtica, en què intenta expressar tot allò inefable, com sentiments i emocions. Finalment, la tercera etapa esdevé una poesia més elaborada, més serena, més terrenal, en què es percep que l'autor ha arribat a un estat de dràxia i de maduresa. Com deia Joan Margarit, poeta de la nostra terra, mor a principis d'aquest any, on hi ha intensitat, que vol dir concentració, hi ha o hi pot haver poesia, i la inspiració ve de la pròpia vida. Té poder de consolació i serveix per introduir en la soledat de les persones que la llegeixen un ordre interior que no ens deixa indiferents i després de la seva lectura ja som uns altres. Poc mesos després de la mort del Santi, em ronda pel cap posar ordre a la seva obra, però el que aleshores era una idea es materialitza i després d'una conversa que vaig mantenir amb l'Antoni Abad i la Marta a finals de 2019. Coincidint amb el primer confinament, planto la llavor del que un any i mig després donarà com a fruit aquesta antologia que avui us presentem, que no té altra pretensió que compartir-la amb vosaltres, els lectors, i com a merescut reconeixement i agraïment a la seva persona. Si em permeteu, llegiré un petit poema que Carles Riba dedicava en algun moment a la mort d'un poeta. Sempre darrere els ocells invisibles de l'esperança. Fins on ha anat aquesta vegada que no torna? I ara, per acabar, uns agraïments a la família Mora per el seu suport, a l'Ajuntament d'Hostalets de Pierola i especialment a la Regidoria de Cultura, als amics Joan Reventós, Montse Gascón, Clàudia Valls, Antoni Abad i el Mourad Jihari, que és un crac en la informàtica. També el Lluís Llobert i la Maria Enric, els editors. Heu fet una molt bona feina. I a totes les persones que avui participen en aquest acte.
Un agraïment especial mereix la Lourdes Ribas per la seva inestimable col·laboració desinteressada en la preparació de l'obra per a l'edició. En tot moment s'ha mostrat disposada i m'ha obert les portes de casa seva cada vegada que ha convingut. Ha estat un llarg procés de diversos mesos, durant els quals hem après molt i ens ho hem passat d'allò més bé. Per mi ha estat una experiència única, molt enriquidora i un veritable plaer. Gràcies, Lourdes, per la teva generositat i gràcies a tots. A continuació, Antoni Abad ens dirà unes paraules. Hola, bona tarda. Abans que res, tinc només un petit comentari sobre aquestes il·lustracions que molt agraït que me les han posat al final. Però abans de res, dos temes. Un que tenen a veure amb el dia d'avui, dues paraules. Un és l'alegria d'aquest retrobament i acompanyament amb el Santi. Inesperat, però vull dir, és un moment que hem d'estar alegres per ell, pels seus germans, per la Laura, per tots vosaltres, no? Per tots els que vam tenir el gust d'estar en la seva companyia. I l'altre és agraïment. Agraïment perquè aquesta, ho ha dit la Montse, aquesta antologia, que només ara ho entraré fullejat, però que sé i em consta que és una obra magnífica, meticulosa, que s'ha treballat molt a fons i amb molt de carinyo i que ja salta a la vista que és preciosa, doncs és l'agraïment a tots els que hi heu participat, especialment al Montse, que tinc la força de tirar-ho endavant. És una cosa que n'hem d'estar orgullosos i, més a més, jo que sóc un convençut i sempre m'he llegit més els aforismes, sóc un mal lector de poesia, però que l'obra del Santi és una gran obra aquesta, n'estic segur, però que no en serà l'última i que té una potència intel·lectual i enorme. Ara jo només us volia explicar una mica aquestes il·lustracions al sentit, que també no les vaig fer pensant en sortir publicades, però molt agraïment també perquè hàgiu tingut aquest detall. I aquestes paraules, o sigui, us volia explicar una mica el sentit que per mi té la pintura xinesa, la pintura oriental. Les dedico a vosaltres i disculpeu-me, però bàsicament les dedico amb el Santi, perquè, perdoneu, ens agradava compartir pensaments, idees, i ens ho passàvem bé. La pintura xinesa, per mi, és molt diferent de la nostra, de l'occidental, en principi pels materials. Nosaltres fem estupendament, com aquí hi ha alguna persona present, pigments, color, la pintura, ells feien tinta molt fluida sobre seda i paper, inclús més sobre seda que paper, que era més barat en aquelles èpoques. Per tant, permetia un altre tipus d'expressió. I, bàsicament, jo entenc que venia d'una manera diferent d'estar en el món. Ells tenen una idea d'observar la natura, de contemplar-la, una mica diferent del que fem aquí els occidentals, que és de seguida anem a un paisatge, plantem el cavallet i ens posem a plasmar el que veiem. Ells treballen una mica diferent,
observen i van omplint a dins. Van omplint a dins amb el sentit que ells, el seu interior, el tenen com a, en principi, buit, no vol dir que no valgui, però buit, i és qüestió d'anar-lo omplint. Nosaltres, i això, aviam, aquesta idea del buit és una mica, si us hi fixeu, moltes pintures japoneses i xineses tenen el bambú com a figura, no? Com a figuració d'un vegetal. Què hi veuen amb el bambú? Veuen fortalesa, veuen flexibilitat, però un buit a dins que es pot anar omplint. Nosaltres tenim més el roure, no? Ens agrada més que sigui fort a dins. La nostra cultura cristiana, etc., doncs sempre ens omple de dins, hem de tenir el nostre allò, inclús els nostres pecats, i allò està tan ple que no, quasi bé no ens deixa introduir-nos. Aleshores, ells, un cop han percebut aquesta natura, en extreuen una mica l'essència, el ritme, l'ànima d'aquella natura que han observat, i això és el que després plasmen. Jo sóc un petit, he de donar les gràcies que a casa Àsia han fet cursos, fan a vegades cursos de pintura oriental, he pogut anar a algun, i bueno, faig el que puc. Però ells tenen aquesta ja innata de la seva tradició cultural de poder-ho plasmar. Això també els facilita que ho puguin vincular, i moltes vegades aquestes pintures estan associades a poesia. En aquest cas meu, doncs jo ja amb el Santi havíem compartit alguna vegada aforismes d'ell, i penso que li havia agradat. Ell, el Santi, tenia un valor i una generositat enorme, i bueno, doncs almenys a mi em semblava que li agradava, però així ho espero, i per això ho he fet. Però inclús cap a l'any 1000 o abans, l'acadèmia de pintors xinesos s'havien de fer un examen de poesia. O sigui, ja vol dir el lligam que hi havia entre aquest sentiment, entendre les paraules del poeta i vincular-les a la poesia, no? I també hi és, però no és tan comú. I bueno, només us volia dir això. Us volia dir que a mi la lectura, no sé si són aforismes d'allò, però la poesia segur que també. És una poesia per aquells moments en què volem buscar uns valors, volem estar en pau amb nosaltres mateixos. Estic segur que aquest llibre ens ajudarà, i tot i que no és fàcil, doncs entrem-ho a dins nostre, com fan aquests orientals, i deixem que surti aquestes sensacions, que és una mica l'exercici que he fet jo. Però no us vull dir res més, i moltes gràcies per escoltar-me. Em sembla que ha de pujar el company Joan Reventós. Bona tarda a tothom. Porto el dia repassant tots els racons de la meva memòria i del temps que vaig passar amb el Santi. Tota una vida és molt difícil de resumir en només unes paraules, perquè sempre, sempre, em vols afegir més. Així doncs, finalment m'he decidit per llegir-vos una introducció. Aquí tens, lector, un llibre de bona fe. Des de l'inici t'adverteixo que no m'hi he proposat cap fi que no sigui familiar i privat. No he tingut en compte cap consideració sobre el teu servei o la meva glòria. Les meves forces no són capaces de tal cosa. L'he consagrat a la comoditat particular dels meus parents i amics, de manera que, quan m'hagueu perdut, fet que passarà aviat, i puguem retrobar alguns trets de les meves condicions i humors. I així nutriran més íntegrament i vivament els coneixements que han tingut de mi. Si hagués buscat el favor del món, m'hauria engalanat millor i m'hauria presentat amb una conducta estudiada. Vull que se m'hi vegi en el meu costat senzill, natural i ordinari, sense contenció i artifici,
perquè sóc jo que em descric. Els meus efectes s'hi llegiran de viu en viu, com també la meva forma natural de ser, tant com el respecte públic me l'ha permès. Si hagués estat entre aquelles nacions que, segons diuen, encara viuen sota la dolça llibertat de les primeres lleis de la natura, t'asseguro que de gust m'hi hauria pintat tot sencer i tot nu. Així, lector, jo mateix sóc la matèria del meu llibre. No és cap raó perquè dediquis el teu lleure en un assumpte tan frívol i tan intranscendent. Adéu, doncs. Això ho va escriure Montaigne el 1580 i forma part d'una obra que em va regalar el Santi en els seus últims dies, els assajos de Montaigne. Penso que retrata perfectament què pensava i què sentia com el filòsof que va ser. I ara que us l'he presentat, vull llegir-vos una altra introducció, en aquest cas la meva, que vaig escriure expressament pel llibre del Santi i que la meva filla Gemma em va ajudar a lligar. Imaginem-nos sortir del cinema després de veure una molt bona pel·lícula. Més enllà dels efectes especials, hom considera una pel·lícula interessant quan aconsegueix deixar-lo dies rumiant respecte a la trama, aquell petit detall, el desencadenant o les conseqüències d'un problema, un desencant amorós o un bon romanç. La qüestió és que busquem respostes. I d'això el meu amic Santi n'era un expert. Qui som? I el que encara és més important, què no som? Hi ha persones que neixen amb la necessitat intrínseca d'escriure i normalment aquesta capacitat va acompanyada de virtuts com l'observació, la paciència i alhora la passió. Passió per veure i viure l'essencial com extraordinari. El Santi vivia aquesta passió des de la part més profunda i sincera de les seves entranyes. Necessitava escriure tant o més que respirar. Per això, el que escriu no és pas la seva història. Senzillament transmet els seus coneixements a través de les paraules, com qui planta una llavor i somriu imaginant que algun dia, potser per atzar, algú en pugui trobar el fruit. Proverbi, poesia, aforisme, màxima, principi... He buscat durant dies la manera de descriure el que el lector pot trobar dins les pàgines d'aquest llibre. Però torno sempre a l'inici. Torno a aquella sensació tan universal que és rumiar. Perquè en Santi fa pensar, repensar i reinterpretar la realitat, aconseguint que cada lector dugui les paraules cap al seu moment vital i just allà hi brolli un sentit. Per tant, aquest recull d'escrits no és un sol llibre, és un conjunt de pensaments que canviaran cada cop, cada dia, quan tornem a rellegir-los. Aquest és el secret d'en Santi. Aquesta era la seva màgia. Molt bon vespre. Doncs un plaer ser aquí per recollir aquesta màgia que ens parlava el Joan del Santi. Jo he de confessar que el desconeixia i que el que pretendrem humilment des d'aquest escenari avui és recordar-ne la figura i captar l'essència de Santi Mora com a poeta i com a veí arrelat en aquest entorn. I la millor manera de fer-ho és recollir aquest fruit de què ens parlava el Joan, fer-ho, com deia Montaigne també, ara que t'escoltàvem atenció, de forma senzilla, natural i ordinària. I quina millor manera de reviure, de conèixer, de recordar i d'homenatjar a Santi Mora que llegir els seus poemes. Perquè, d'alguna manera, si us hi pareu a pensar, una obra poètica no pertany del tot només al seu autor, el poeta, sinó que és un llegat que deixem a la gent del poble, a la humanitat, m'atreviria a dir, que cadascú se la fa seva, la reelabora, la reinterpreta i la integra per donar sentit a la pròpia existència. Ens fa rumiar, Joan, com la poesia de Santi Mora. Jo, modestament i humilment, hi donaré veu, però tots i cadascú de nosaltres espero que aquest vespre hi donem ànima. Cadascú cap al seu estat vital, per fer-lo reviure, el Santi, i trobar-hi
en els poemes, el sentit propi, únic i diferent que contenen. I per fer-ho, compartirem els versos des dels eixos temàtics que filen el tarannà poètic de Santi Mora. Tu n'has dit alguns, Joan, la Montse també, l'Antoni també. Observació amatent, reflexions i aprenentatge sobre el sentit de l'existència, la salvació, l'acceptació, la serenor a través de l'amor, del pensar, d'analitzar aquella realitat. I per fer-ho, ho volem dur a terme amb diferents veus i amb diferents instruments. Volem que aquest acte estigui creat amb diferents textures, amb diferents sabors, començant amb mots del títol del primer recull, Crits i lamentacions. Com diria la ploma de Santi Mora, comencem a cantar amb veu de por. No vinguis a casa aquesta nit. A casa meva la fredor n'és hosta. De mobles ostentosos no n'hi ha. Només hi ha un petit fogó de gas butà, una taula de rebuig, coixa i caduca, una cadira mig corcada que grinyola, un llit d'home solitari, esquerp, antics llibres que qui sap si llegiré i una música trista com els meus ulls. No, no vinguis a casa aquesta nit. Ha tornat el mal de cap atros, esgarrifós, els embolics que mai es podran desfer, grumollosos, el meu minso cap a punt d'esclatar. No tinc ganes de fer res, ni de mirar-me la cara. Tot el meu absurd cap es desfà al sol de la tarda. La meva ment, tan complicada, tan rara, tan estranya, no tinc a ningú, ni molt menys a la meva ànima. Les flors s'han pansit en una gerra d'argent. Me'n vull anar, lluny, lluny d'aquí. Però sóc covard, massa covard. I miro com van passant els dies de llarg. Comencem a cantar amb veu de por. Car les nits són massa llargues, massa solitàries. I en el meu decaïment penso en tu, com si fossis un estel tan llunyà que no es veu. M'arriben a manxades llums que m'enceguen. Arreplego els rocs de sota els arbres. M'encenen focs de veus estranyes. Com pot ser que hi hagi vida sota l'asfalt? M'arrossego per terra per veure si tot esclata. Aspre és el pa que creix a dalt de les oliveres. Però, escolta, no hi ha res més sa que morir estant mort. Perquè, malgrat tot, tingues en compte que tinc encara molta palla per cremar i no deixaré rastre. La muntanya es mou, respira foc, sota els núvols bruts, grisencs i tous. El vent pela les canyes. Soc de suro? S'ajupen les orenetes fins a tocar l'aigua de la bassa. Es desfan llits a dalt de cims abissals, rius rere mates d'embolics aspres i florits arces. Llums, moltes llums de colors, es fonen a l'alba. Xiscla el vent sota les campanes del temps. 4 dies rumiant les vaques de la ment. Els peixos s'ofeguen en mocadors de plata ordits. L'aigua bruta recorre els marges. Plou silencis. L'àguila s'enfonsa pel llis cabell de l'ànima. Llisquen glaços pels braços nus de sols. Cortines vermelles amb parets blanques. La llum menja. S'uneixen els fils del destí en 2 caps de branques. La creu està molla de vinagre. La terra gemega. El bosc s'emporta la tarda. La tristor tapa el sol. Gruny l'esparver entremig les branques d'àrides terres. S'aturen els estels al vell mig del cel florit. No vinguis a dir-me res, ni mots de cera ni crits de pedra. Tot això que fas, home, m'espanta l'ànima. Neix per dintre meu una foscor de tempesta. Reuneixo amb les dents els vents que entranya. Em gronxo sota els pins d'una gran esplanada. Recullo el temps de sota l'aigua. De marbre viu l'home. El llumí encès, amor, em recorda la teva imatge. Em guio cap al fons de la buidor de la terra. No entenc com pot néixer un arbre en terra àrida. M'agafa amb bogeries quan bec aigua. Quan trec el cap per la finestra, veig allò que passa. A la vorera d'enfront es pon la llàntia. Ajunto l'animal al carro
i me'n vaig a la vinya. He guanyat 4 dies i he perdut 100 anys. Tinc el cap embolicat amb una vena cremada. On comença el camí que dona entrada al bosc, s'esberla el cel. Es perden les paraules. Venen ocells sobre ones de vent. No tot es veu. Quan deixi de ploure, t'estendré al terrat. Costa tant traginar-te, buidor, i riuré sota els pins. La guitarra desgrana tan bells i harmònics sons, si són senzilles, netes, les mans que la toquen amb tendresa i suau dolçor. Però aquests poemes són tan poc destres, més aviat sonen com cops de mall. Barruer, barruers, no rimen ni flueixen lleugers, ni volen ser camps de batalla. Si una cosa són un crit per alliberar-me de cap a peus d'una mort ja escrita, ja signada. Fixeu-vos-hi, un crit, sí, però un crit poètic que cada cop és menys lament i més acceptació gràcies al poder de l'amor. Un crit que al seu torn esdevé, com diu ell, un cant que escric mentre es va fent de nit. I avui, aquí, aquest cant és possible gràcies a una guitarra capaç de desgranar sons vells i harmònics amb tendresa, com la de Joan Pujol, amic conegut de Santi Mora. Ara em deia si jo l'havia conegut, li he dit que no, però que avui, a través dels seus poemes, del seu poemari, d'aquest llibre preciós que avui presenteu, he tingut la sort de compartir, i que ell ha musicat i ara l'interpretarà per tots nosaltres. Quan vulguis, Joan. Bueno, el Santi és un orgull estar avui aquí, perquè el Santi ha sigut un mestre per mi. Tota aquesta generació del Joan, del Pedro Vaca, del Santi, ens ha guiat amb uns que eren més joves i ens ha donat un sentit a la vida, una música, i per mi és un orgull haver musicat 2 temes del Santi. Aquesta cançó es diu Mesquinesa, que ve de mesquí, mezquino. Bueno, mezquinos, qui són els mezquinos? Els que tenen una falta de moral, no? Hipòcrites, miserables, de noblesa baixa, no? Tot el contrari que el que era el Santi. Una bona persona, un pioner, un pagès, i el seu somriure s'acompanyarà sempre. Un àngel amb una espasa de foc que ens protegeix de les mirades àvides i fosques, de l'enveja, de qui té la vista curta i la fa molt llarga, i que mai s'acontenta de res i de viure tampoc sap. No se sent important sent tal com és, mesquí. De res no em sap treure plaer ni lliçó grata. És covard, presoner, i la vida condemna. És per ell la vida una càrrega que cal remeiar. De sentir no sent a penes sumor viu, sumor mort. De llàgrimes no li brollen dels seus ulls secs al món. Però ha pres una cosa certa i de memòria. Tot aquell que no pensa com ell pensa i fa. És dolent o foll, ha de ser pres o viure aïllat. Ja que no hi ha per ell pecat més gran que ser feliç. Que estimant totes les forces dels sentits fins a riure de plaer.
això, amor meu, deixa'm esbravar l'ira del meu cor. Això, amor meu, deixa'm esbravar l'ira del teu cor. Això, amor meu, deixa'm esbravar l'ira del meu cor. Mesquins! Gràcies. Moltes gràcies, Joan. Esbravar l'ira del meu cor i estimar, riure i a plaer. Ens acaba de dir el poeta amb veu musical i musicada a través del Joan. Fixeu-vos que amb un fil molt subtil en els poemes de Santi Mora ens endinsem en una transició que va de la buidor existencial a la salvació a través de paisatges emocionals i, sobretot, de l'amor. Com deia Dante, l'amor que mou el sol i els altres estels i que, contràriament a les veritats científiques, és capaç de transformar l'entorn i el jo del lament al cant joiós. El bressol dels somriures. Com un cop de vent, precís i cert, en un arbre frondós i fastuós trontollo, amb els ulls clucs i perduts de llum massa excessiva i encegadora, i em deixo a dormir en el llit del meu fracàs. Encara que sé que camino sobre fulles ocres en el llot del meu propi destí fatal, també sé que cada passa que faig, la vida em depassa, que la senzillesa té bellesa i ulls que m'atrapen. I tu, noia que abressa la meva nuesa amb somriures de mons, sento el cor omplet i fremit quan amb dits mestres m'acaricies la nit i em fas tremolar la pell de desig, com qui camina la mar a vela estesa, sent criatures travessades per llampecs al mirar-nos. El llenguatge dels ulls. Passa la tarda de llum fosa que embafa com un somni fet de somnis i foscors ignorades. Estic assegut, solitari, a prop de palmeres, a l'entorn un jardí em parla de roses i rosers, amb un llenguatge que és de silencis i de vents, on les flors volen ser mirades, ufanoses i tendres. La seva bellesa té colors i formes que fascinen, encisen. Estic fumant. Fa un sol de tarda llarga que cau ara afeblit. Sec a l'ombra més fresca. I no el puc veure des d'aquest racó gens assolellat. L'ombra... No, em sentiu bé? No. Okay. L'ombra la sento més a tocar de pell i té cos de condemna. Acabo de fumar i torno a aquell racó on sovint em porta el cor. Aquell racó que és raser de ventades fortes, de pluja de melanconia, i on m'he anat forjant de soledat i soledat i més soledat. On he après que l'amor és una arma que ens fa créixer ales, una arma per enriquir la vida amb tots els miratges de plaer, amb tots els somnis de la foscor, amb tots els fruits de l'esperit i tots, ja saps, tots els moments que ens fan dir sí a la vida i a la nit. Venen els records. Venen els records d'aquells dies sense memòria, quan venia a veure'm la follia del temps perdut. I arribava a casa amb llàgrimes als ulls, sec i mut, i el sofrir se'm clavava el pit atribulat i estremit, on eren les hores de cristall fi i esmicolat, fosc, que lentament em ferien la pell fins a arribar al cor. Res veia. Solament un dolor aspre i persistent. Tant que els dies no eren més que carn esqueixada, exposada nu als vents de l'esgarrifosa mort. Fins que vas venir al sentir els meus crits insonors, quan ja podia comptar-me entre els no viscuts, entre la llum dels llims, sense ja retorn ni sortida, dins del laberint del sofriment i de l'amargura. Amb tot, tu ets qui em buscava al trobar-te jo
i vàrem omplir-nos d'aquella alegria tan sàvia que sap transformar la ment en cant joiós. La música del desert. Copio el vent amb tremolós i dispers traç. I el miro en els teus cabells que voleien a l'atzar. El noto a la pell quan passa de llarg lleuger i el sento quan respiro l'esperit del teu cos ardent. Sóc un tros de mar dins dels teus ulls cremadissos i tu ets un cant que escric mentre es va fent de nit. Et miro i vaig navegant per l'encís del teu foc i sé fer camí per la cara oculta del teu cos enardit. Caminem com si cada passa parlés de silencis grats. Som com joiosos ocells jugant a ser de l'amor amants. Plens de miratges, en deserts ben reals ens abracem. I de tu surt la música que t'escric amb els meus dits. I dansem plens d'aquella follia que fa embogir la nit. En deserts ben reals ens abracem. I de tu surt la música que t'escric amb els meus dits, ens diu el poeta. En aquest espai tan real d'avui, d'homenatge a Santi Mora, moment compartit, deixem-nos abraçar per la paraula i un cop més per la música. La paraula poètica feta cançó amb Ves Ruat, de Joan Pujol. Un moment, vale? Posa una mica de música, sisplau, faig un moment a l'avant, ràpid. Gràcies. És hora. Per no trencar la màgia, que fa molta patxoca i molt goig veure aquest auditori ple i veure aquesta foto d'aquest senyor que mentre jo anava llegint tots els poemes, com us he dit abans que no el coneixia de res, i m'he anat imbuint i li deia a la Lourdes que aquest poemari m'ha captivat. Quan vaig veure també amb la il·lusió que l'Àngels m'enviava una foto d'aquest llibre tan bonic, tan bonic, tan ben editat. Fixeu-vos quina contraportada més bonica amb el Soc vagabund dels mots, sincer man de poemes que aprenent de les foscors m'he creat els dies. Tan ben editat, amb tant d'amor, amb els aforismes al final que ens ha explicat l'Antoni, que són preciosos. És una coneixença que em venia molt de gust, ens venia molt de gust compartir amb tots vosaltres. Veure l'emoció que hi havia a les paraules tant de la Montse, de l'Àngels ja no cal ni dir-ho, però tant de la Montse com de l'Antoni com del Joan, emociona. Per tant, moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres, amb el Xavier i amb mi que venim de Sabadell, per haver compartit i haver delegat aquesta responsabilitat tan gran d'homenatjar una persona tan estimada en aquest poble, amb els hostalets de Pierola, com és el Santi Mora.
Per tant, ara que veig que ja és amb la guitarra a punt i que ja ha fet el que havia de fer el Joan Pujol, ja puc deixar de parlar, haver-vos donat les gràcies en aquest entreacte petitó que hem fet i no deixem que es trenqui la màgia del poemari i de les cançons de Santi Mora. Perdoneu, però és l'edat. Hauré de mirar la pròstata o alguna cosa. Però bueno, no volia perdre res del que diu ella, perquè ho fa molt bé, i bé, esperar d'aquí fins al final. Bueno. Vale, res, només aquesta la cançó Vers robat, que la vaig... Bueno, és molt fàcil composar el Santi Mora i el llibre aquest Globs és molt, són molt cançons. És molt fàcil, no? Si saps una mica de música, fas i la pots fer molt, molt bé i us convido a intentar-ho. Vaig fer Vas robat, el vaig fer aquí a Hostalets i el primer que va escoltar va ser el Jordi Micaló, que a ell li dedico aquesta cançó. Llavors... I res, només comentar que jo tinc una bodega a Cornellà i que vaig estar encantat, va ser un dia meravellós, que vaig portar el Santi Mora i l'Enric Casases a recitar allà. I, bueno, i estic molt orgullós del 2007 haver fet aquest concert. Vés robat, de Globs. Una gerra plena de vi veuria ara per recordar-te. I aquesta última embriada ja em fa riure. Sols la varietat s'assembla allò que tu em fas sentir. Ara d'aquesta sensació flotant de vertigin i vol em provoca sang que d'haver robat els déus de la nit. Com que lliçó no n'acostumo a prendre en cap ni una. Feta cop de sotregades, a penes sabent on anar. Tu m'has trobat sense saber que penes que m'hi em buscaves. Jo t'he trobat sense saber que tu estiguessis tan a prop. No ses tardes es van fer per sensuals riques. Entranyables com un viatge pel plaer de no saber-se d'enlloc. A l'aventura no sé res sense cercar tresors de palla. Ens empresonaríem dins del mur del tenir. Ens empresonaríem dins del mur de l'entretenir. Les reixes cridaneres del posseir per posseir més i més. No crec que ara m'enlluer ni acumular munt de diners. Estàs aquí amb aquest homenatge per sentir-me ric en vida. No vull ésser allò que no sóc ni m'ofano per això. Perquè sé senzillament que em porta sap l'amor a gaudir en viure. Viure estimant tots els rostres del teu cos. Tan ebris de res. Viure estimant tots els rostres del teu cos. Tan ebris de res. Viure estimant tots els rostres el teu cor i el teu cor. Moltes gràcies, Joan, per fer-ho amb tanta passió, amb tanta estima des del cor. Diu, perquè sé senzillament que em portes amb l'amor a gaudir en el viure. És una frase que trobo preciosa i que denota aquesta evolució del Santi. Per tant, amarem-nos en poemes sobre el sentit de l'existència i sobretot de l'aprenentatge
de passar de l'angoixa a la delícia. On és la vida? Em preguntava de jove. Anava perdut, sense esma, dins un laberint immens i no trobava la vida enlloc. Gairebé tot em semblava mort i volia viure, sentir com es transforma el cor. Però el sofriment abraçava el meu ésser. La depressió era el meu destí i escrivia crits i lamentacions. A poc vaig adonar-me que sí, que la vida també estima aquells éssers abatuts i que no cal agafar-se la vida tan a pit, tan greument. I vaig anar aprenent a viure, a passar de l'angoixa a la delícia i a afirmar l'ésser que sóc, ja sense laments, ja sense pors. Res nego. Intento, enmig de les penes i alegries, fer camí de pensaments que sentin tant els ardors com les fredors del cim. No vull fer de la taviesa un estat únic, ni de la solidesa un món ben apuntalat, ni de la fragilitat una terra de certeses. Sols vull viure generosament cada instant i volar per les emocions amb ales de cristall. No em demaneu fugir ni del cim ni de l'oceà. Em sento bé si accepto la vida i res nego. Les llàgrimes són tan riques com el riure i si s'ha de condemnar, que sigui la barbària. Laí. Entro al vell mig del meu bosc tranquil, en un clar on es reuneix el temps viscut, i m'arrecero del vent rere un matoll. La vida per mi ara és pensar en l'ahir. Sofreixo quan sento els somnis irrealitzats, quan tota la meva alegria és camp erm, però sé mantenir-me dempeus serenament. Faig del llamp el meu company del destí. I si tot hagués estat diferent, jo seria un altre. Les meves mans haurien recorregut altres cossos. El meu alè seria expressió d'una altra mirada. M'estimo, però, aquest ahir tan volgut com inevitable. Eixamplo el pit amb dificultat. Li costa respirar. Tot va passant. Seria amb tristor si pogués estar trist. Mantinc l'alegria i un sol d'estiu sobre el meu jardí. La tarda també té ulls que miren el passar del temps i vaig veient com esdevé fruit la flor amb tota naturalitat, necessària per viure i per morir amb tranquil·la senzillesa. Fixeu-vos, observació amatent, amor, acceptació i poesia. Deia abans el Joan que escriure era tan necessari per ell com respirar, oi? El fet d'escriure a la poesia de Santi Mora actua com a revulsiu i com a aprenentatge vital constant. Poeta. Lentament vaig descobrint el vel de la il·lusió. Entre enganys he viscut creient que no ho eren. Per aquesta raó m'agrada ésser desprevingut. No vull com a guia la perfecció complerta, ni com a mestre la imatge d'un saber exacte. Sols viscut viure-ho tot amb ànim obert i franc. Qui no diria que les coses en són inaccessibles? Fins i tot aquest instant que escric a plena nit? No trobo cap més remei que deixar-me anar com un vaixell en la immensitat de l'oceà i amb les eines necessàries per conrear la terra intento alçar el vol amb ales de poeta. Gairebé sempre escric, a penes sé fer res més, aquests poemes amb bolígraf i a mà, línia a línia, vers a vers. Es fan sense mesura, raig fet, tenen el peu coix, un ritme atzerós. Escric una paraula, en surt una altra, es van lligant, es van enllaçant. Així es va creant el poema, que s'acaba fins on arriba la pàgina. No hi ha cap secret. Em deixo anar com una ona en el mar. I m'agrada que així sigui.
Provem, Albert. Pels carrers... No? Pels carrers. Pels carrers solitaris, de nit, he fet estança. Ebri, a la llum de la farola, he llegit poetes que m'ensenyaven a viatjar entre tenebres. I quan la son venia, m'adormia en un banc d'ombres. Sempre la beguda, que no faltés. Sempre atormentat. I a l'hora de l'alba em despertava amb el rec de l'asfalt. Llàstima. Qui diria que m'he alimentat de paraules tan plenes d'un sentit que, de moment, se m'escapava fins a ser-me entranyables com el sol esperant la nit? Sóc vagabund de mots, sincer amant de poemes, que, prenent de les foscors, m'he creat els dies. Ara és temps que passa entre mirades fugisseres mentre faig d'ençar paraules sobre aquestes pàgines. Fixeu-vos, vagabund dels mots, amant de poemes que fa d'ençar paraules sobre les pàgines, així es defineix Santi Mora, el poeta, a si mateix. Però com és realment la poesia de Santi Mora? Com la podríem descriure? La contraportada del llibre la ressenya amb unes paraules que ara el Xavier Gorina comparteix amb nosaltres. La poesia de Santi Mora és un camí per on transita tota una vida. En els inicis, aquest camí és costerut, estret, ple de revolts i de trencacolls. Nosaltres, els lectors, l'acompanyem als abismes pregons d'una ànima atormentada i abocada a la nàusea del buit existencial. El poeta habita al fons d'una cova on hivernen les bèsties més ferotges. Els versos que escriu semblen forgar en una ferida incurable, però lluny de fer-lo davallar encara més als inferns, prenen un sentit terapèutic. Així, escriure es fa tan necessari com l'aire que respira. I és que des del fons de la cova, de nit, s'albira, malgrat tot, la llum tènua dels astres nocturns. I aleshores, el poeta descobreix l'amor que fa moure el sol i els estels, un amor entès com una unió indissoluble del cos i ment. I s'enlaira al cel per cercar una resposta al dolor que comporta el sol fet d'existir. Els versos esdevenen críptics i encesos i adquireixen un to gairebé metafísic. Ens menen durant unes quantes jornades del camí pels viaranys envitricollats de l'ordre i el caos còsmics. Una mica més enllà, com l'olivera que arrela les profunditats de la terra i alça estoicament les branques cap al cel i està sotmès als embats del vent, el sol i la mullena, el poeta copsa com tot és com ha de ser. Res no ha estat en va. Ni tan sols els crits i lamentacions, aparentment maldestres de la seva joventut de poeta maleït. La poesia, que planeja ara per un camí on ve de gust aturar-se a sentir els sons de l'entorn, també es torna més senzilla i pren una dimensió ètica, amb la certesa que és com és perquè, simplement, ha viscut, el poeta ofereix, des de la honestedat, una lliçó de vida. Una lliçó que es basa en l'acceptació de la petitesa i la grandesa humanes i també en el compromís de fer de la seva escriptura una fórmula per lluitar contra la barbària. Un camí poètic en el que el jo avança mentre, com diu ell, vaig veient com esdevé fruit la flor i somia, el poeta somia dir sí, mentre es construeix a si mateix des de la senzillesa com a filosofia de vida i gaudi de l'existència. I somia. Somio en un instant que pugui dir sí. Sí, val la pena haver viscut, haver passat per on he passat, haver dit allò que no podia més que dir,
haver sentit tot allò que he sentit, haver gosat fer allò que desitjava, haver cregut en paradisos terrenals, haver pensat quan era necessari, haver escoltat els sons del silenci, haver viscut senzillament i serena, haver vist el vol de l'esparver, haver sentit el cant dels ocells, haver estimat sense grans paraules i haver somiat que encara és possible dir sí. I afegeix. Sorprès enmig de la indiferència, percebo gratament la pell de la vida a la terrassa d'un bar cèntric. No tinc manies sobre l'existència. El no-res sap avenir-se amb la plenitud. I la capacitat és un buit per omplir mentre miro com passa la vida enmig d'una multitud amb mòbil de prestacions inimaginables, infinites. Sóc com d'abans, sóc com a de poble, que el sorprèn una fulla que cau. Tot el que roman, tot el que roman ho funden els poetes, ens diu Hölderlin. Estem arribant al final d'aquest vespre de coneixement i reconeixement i sobretot pervivència de Santi Mora. Si com deia Wittgenstein, el filòsof, els límits del meu llenguatge són els límits del meu món, avui podem dir que a través del llenguatge poètic ens hem endinsat en el món de Santi Mora amb profunditat i intensitat. Si més no, ho hem intentat. Tot i així, qui millor que ell mateix per definir-se? Soc d'or massís, com ben bé podria ser de pesat plom. Soc de vi que raja a dolls de la meva èbria mirada i de perfums que s'escapen barrejats amb el meu alè. Si s'escau, soc de pedra que tremola com un lliri al vent. Qui sap si dins meu és ple d'aspres gemecs de fum i de roselles que dansen harmòniques en el meu pit. O potser sóc fràgil com un vidre delicat i fi. Amb tot, segueixo sent desert d'arena que crema el també teu càlid desert que s'esbossa en el teu mirar, desert sobre desert, que l'estimar-se es fonen. Com avui, aquí, que hem fos individualitats i ens hem fusionat tots a través de la veu, de la música, dels records. Com deia ell, deia, una tarda endreço el meu laberint a còpia de records traçats a l'aire turbulent. Nosaltres avui hem endreçat els seus de records fets paraula poètica. I he de confessar que, com us deia abans, aquest home de poble que el sorprèn una fulla que cau m'ha captivat. Tot i que segurament ell, si sentís això, em respondria amb tot. Tu ets qui em buscava, al trobar-te jo. Moltíssimes gràcies per la confiança, com us he dit en aquell break del Joan. Un plaer haver compartit aquesta tarda tan emocionant per tots els que sou aquí. Gràcies per deixar-nos compartir les vostres emocions, els vostres records, en fer en reviure i fer viure els poemes i la figura de Santi Mora. En una tarda que no només té ulls que miren el passat del temps, com diu el poeta, sinó que també s'ha omplert de veu i música per dir l'essència de Santi Mora. I tanquem aquest acte, si em vols acompanyar, Xavi, amb el desig que vinguin més tardes com aquesta. Suposo que vindran tardes com aquesta, tranquil·les, com una flor irisada de la tardor,
com una pupila mirant la serenor de la posta, com una fredor congelant els pensaments que fa l'existència un pèl més suportable enmig d'un infinit que sembla glaçat. Parpellejant en aquest cel rogenc de la tarda, agònica, com el crit d'un desig assossegat i d'una tristesa que ha après a somriure. Moltíssimes gràcies. Jo crec que ha superat totes les expectatives que podíem imaginar-nos. Lídia, jo sabia que eres bona, però no sabia que eres tan bona. Per tant, moltes gràcies, Lídia, moltes gràcies, Xavier, moltes gràcies, Joan. I ara, si em permeteu, vindrà el Gerard, vindrà l'alcalde i us farem entrega d'uns obsequis a vosaltres tres, al Joan, a la Montse i al Ton, si volen venir, sisplau, si es volen acostar. A veure, la Lídia i el Joan, que han estat els protagonistes de la sessió, us fem entrega d'aquest lot de productes locals. Esperem que en gaudiu. I després demanarem al Joan, a la Montse, a la Lourdes i al Ton que puguin venir també, sisplau, a l'escenari, que els hi farem també entrega d'un petit obsequi. Realment, ja està tot dit i s'ha dit tot, però agrair moltíssim la feina que ha suposat aquesta edició, perquè jo, que sóc amant de la cuina del xup-xup i m'agrada molt, ha estat ben bé això, ha estat un llibre que s'ha cuit a foc lent, hem triat els millors ingredients, ens hem pres tot el temps del món, havíem pensat per Sant Jordi primer si podia sortir, vèiem que no hi havia temps, que havíem de madurar-ho, que havíem de glopejar-ho tot bé. I, per tant, ha estat això, ha estat una cuina feta a foc lent, amb bons ingredients, i el meu agraïment també per la Maria i pel Lluís, els editors, que també han format part d'aquest procés, també hi han posat els seus ingredients. I la veritat és que quan els ingredients són de tan bona qualitat, el temps te'l prens com una qüestió de vida, gairebé surt aquest llibre que ha sortit. Ara podreu adquirir-lo al preu de 10 euros, que és el preu que venem els llibres des de l'Ajuntament. I, a més, també hi ha un parell de poemaris més del Santi, de llibres de poemes, per si també desitgeu adquirir-los. Per tant, a partir d'ara podeu acostar-vos, si us ve de gust, i adquirir el llibre. Moltes gràcies a tots i totes per ser aquí avui. Bé, no afegiré res més sobre el que s'ha dit al Santi, perquè totes les persones que m'acompanyen aquí al darrere l'han pogut tractar amb molta més profunditat que jo.
vull agrair sobretot doncs, a la meva tieta, la Montse Valls, per la emotivitat que representa haver fet aquesta obra. Puc fer un petó? I una cosa o un aspecte que també m'agradaria recalcar, el fet de que s'hagi pogut elaborar un llibre, penso que és molt important aquest bon veïnatge, aquesta xarxa de veïns doncs, que s'han des de la branca de l'Ajuntament, des de la branca de la Montse, la branca de l'Amistat, amb el Ton també que està aquí, doncs poder, doncs, això, d'una manera altruista, lligar-ho tot en xarxa per poder elaborar tot això, el bon veïnatge, aquesta dosi de bon veïnatge, penso que també s'havia de remarcar. Res més. Molt bona tarda a tothom.